Lletra lligada, amb Maricruz Hernández. Hola, com esteu? A punt per escoltar una aventura de la bona? Teniu les orelles ben netes i esteu còmodes? Doncs pareu atenció, que us vull presentar una colla molt especial. Xxt, que em sembla que ja tenim aquí els protagonistes. Ja sento com s'acosten. Oh, la primera en arribar és la dragoneta Papeixut. La Papeixut és una dragoneta de peluix de color verd amb llunes taronges. Té les orelles a sobre del cap, petites i rodonetes com les d'un hipopòtam, i llueix una cresta vermella que li va de les orelles fins a la punta de la cua. És una cua molt llarga i a banda i banda de la cresta, just a l'altura de les espatlles, té dues ales petitones i platejades. Semblen ales de papallona. Són unes ales molt especials. Ja ho sé, ara ens quedaríem escoltant la història protagonitzada per aquesta dragoneta, però ens toca parlar amb la seva narradora, la Marta Catalán, que és l'ànima també de Radio Contes, un portal de podcast de ficció narrativa adreçat a infants de 2 a 12 anys. Benvinguda, Marta. Moltes gràcies. Quina impressió sentir així la dragoneta Papeixut a la ràdio. Però ja la deus haver escoltat moltes vegades, tu, no? Sí, perquè tinc fills que també l'escolten. I li agrada escoltar la mare narrant les històries o què? S'obliden que és la mare, sí? em sembla. Ostres, que xulo, està bé això també, no? Són els meus testejadors preferits. Si a ells els agrada pot funcionar, si no, canviem. T'anava a dir, vol dir que fas bé la feina, en aquest sentit, perquè si no ja no t'escoltaria, més dirien, ja està la mama, quin rotllo, no? Sí, també és veritat, mira, vist així. Escolta, i d'on et ve aquesta passió per narrar històries? Jo ara ja farà gairebé 20 anys que em dedico, que vist del cuento, que diuen, que em dedico a explicar contes, que em dedico a la narració oral, i a l'explicar contes, al comunicar a la petita infància i de retrucar als adults, em sembla una manera fantàstica de transmetre vocabulari, de treballar la imaginació, de treballar l'empatia, i són un públic tan fantàstic que m'ho passo superbé. I passar-ho ara al món del podcast va ser justament arrel del confinament. Perquè al confinament, els que ens dedicàvem a la narració oral, anant per biblioteques, doncs moltes biblioteques ens van demanar que féssim vídeos per fer les sessions de contes que feien presencials, fer-les en vídeos. Què passava? Que llavors jo, que tenia ja canalla petita, doncs veia que es passaven moltes hores mirant narracions orals en vídeos, i no és el mateix que assistir a una hora del conte. I com que el tema de les pantalles és un tema que em preocupa especialment, doncs vaig pensar alguna manera de sortir-ne. Recordava aquells contes que teníem casets quan érem petits. Clar, tu i jo els havíem escoltat, no? I en Xesco Boix i molts narradors, animadors infantils. I llavors va ser com, no, provem d'explicar els contes que explico en vídeo amb àudio, ràdio, farem una ràdio contes, i així vaig començar a fer-ho així, narrar-los de forma més o menys espontània, i després va aparèixer el projecte Ràdio Contes amb els guions més elaborats, els textos més treballats, i la idea de fer una audiosèrie. I aquí va ser com el pas d'explicar contes a fer audiosèries. Perquè és que el cas de la dragoneta Papeixut, per exemple, que és aquest fragment que escoltàvem, aquesta narració teva, oral, és una sèrie, és una dragoneta que amb els seus amics va vivint diverses aventures. Sí, és la tercera audiosèrie que hem fet des de Ràdio Contes. La primera era El gegant somia truites, que va sortir d'una sessió de contes de les que jo tenia. Vam treure una audiosèrie. Aprofitant també subvencions de la Generalitat de Catalunya per promoure el podcast, doncs vam començar a provar a veure què passava. I arrel d'aquí vam introduir-nos en tot el sector del podcast i vam veure com realment arreu d'Europa, als Estats Units, el podcast ja feia temps que havia arribat per quedar-se, estem parlant 2021, postpandèmia, i havia arribat per quedar-se el podcast, i aquí encara era com molt desconegut, els podcasts de les emissores de ràdio, podcasts per adults, però el que era els infants, semblava que un infant escoltés un podcast l'avorriria, que necessitava pantalles. I bé, com que estava testejant amb els meus fills i veia que no, que es quedaven absorts escoltant les paraules i enriquint-se amb el vocabulari, i veient que realment als Estats Units, a Europa, s'estan fent molts estudis de lo beneficiós que és
el podcast, l'àudio, la ràdio... Sí, llegir en veu alta. Llegir en veu alta, en contraposició del que són les pantalles, doncs això ens va animar a tirar-ho endavant. I vol ser una ajuda, primer, a totes aquestes famílies que es volen desintoxicar de pantalles, està formant part també de les vides de les famílies que viatgen amb cotxe, perquè nosaltres, que podem veure els pics d'audiència, els caps de setmana pugen. Per entretenir els nanos al cotxe. Em va encantar que el dia de Reis va haver-hi una baixada en picat de l'escolta de Radio Contes, que és un bon senyal. I alhora també és una eina que hi ha pares que diuen és que estic molt cansat després d'explicar 3 contes per anar a dormir, no sé com fer-ho, doncs poso un audioconte o una audiosèrie, no? Un capítol, i fem un relax. I alhora també per adquirir el gust per la lectura a través del gust per les paraules. És que fixa't que, a més, té una màgia especial llegir en veu alta, escoltar una història en veu alta i crea també com una mena de vincle, fins i tot encara que la persona que narri sigui un desconegut, però crea com una màgia, un vincle especial. Sí, crea un fil, i és que la comunicació, tant si és, mira, en aquest cas que parlarem de la comunicació visual, com si és una comunicació oral, l'important no és només la paraula que es diu, sinó des d'on es diu. I si la diu una persona que tu estimes, o si la diu un somriure, o si la diu una empatia, l'empatia que genera, això dona un confort als infants que els fa sentir-se embolcallats, gaudir i aprendre de tot allò que estan arribant. I diguem que des de la meva vessant de narradora oral, no, entra aquell punt de dir tot això és superimportant sense perdre de vista que el que estem fent és un divertimento. No cal morals darrere de totes les coses, perquè la moral ja arriba per si sola, no? I una mica això és el que hem volgut jugar a Radio Contes. Treballar un bon lèxic, que tot passa doncs, per una bona correcció, per una bona dicció, treballar el que és el poder de les paraules que podem transmetre en si, perquè després la imaginació, la moralina, tota la resta vingui segons l'interessi a cada família, segons si ho escolten a les escoles i ho volen treballar a les escoles, a partir d'aquí ja... Sí, perquè més tu ho deies abans quan anomenaves algunes de les sèries que teniu. Jo començava la nostra conversa amb aquesta aventura, no?, de la Dragoneta Papachut. Podria també aquest Somni a truites, El gegant dels somnis, La casa del bosc, Quatre micos en un prat. Aquestes són sèries, és a dir, que podem escoltar diversos capítols dels mateixos personatges, però després heu triat també llegendes, contes tradicionals i fins i tot històries en vers, que té a veure amb això que tu deies de l'enriquiment del llenguatge, la necessitat de que puguem introduir paraules noves que fins i tot no deuen formar part de la vida quotidiana dels nens i les nenes, que potser s'utilitzen en un àmbit molt més cultural o bé que ja estan una miqueta més en desús, sí, però que en canvi formen part de la nostra llengua, perquè una cosa que vau tenir molt clara, entenc, és que serien narracions en català. Sí, perquè si tu mires el mercat del que pot accedir un infant de Catalunya, en castellà en tenen, hi ha moltíssima d'oferta, moltíssima. A Sud-amèrica es fa molt producte, perquè suposo que per la proximitat també als Estats Units el món del podcast és molt present en allà, i en castellà n'hi ha molt. Però en canvi en català hi ha molt poca cosa. Allò que busques, no?, per dir, a veure amb què em puc emmirallar, a veure qui tenim de referents, a veure... O ens n'anem, aquest Xesco Boix, que tant m'agrada reivindicar, no?, o tot aquell llegat antic, o actualment, doncs, n'hi ha molt poc. També és veritat que cal posar-hi passió, posar-hi hores i posar-hi esforços, no? És allò, ens ha costat Déu i ajuda arribar fins aquí, que deien els Manel. I quan fa que esteu aquí, és a dir, que sou presents, que funciona el podcast? Mira, vam començar aquesta serà la tercera temporada, no? Vam començar amb En Somni a truites, després amb En Quercus número 5. Aquesta és la quarta temporada, de fet. Vam fer Una casa del bosc i Una dragoneta Papachut, i aquesta és la segona temporada de la Dragoneta Papachut i de La casa del bosc, que són els Quatre micos en un prat. Però el que hem notat molt és que l'audiència, a part de que, evidentment, arribar a la gent és molt difícil si no tens una gran plataforma, diguem, i hem acabat arribant per boca a orella, per un que li diu a l'altre, per Instagram, però ara que Spotify ja ha vist que la gent ens escolta, que la gent que ens escolta és fidel, Spotify ho està recomanant molt i veiem com cada any es duplica l'audiència.
Això vol dir que cada any hi ha el doble de persones que tenen aquest interès, de famílies que tenen l'interès de dir, a veure, i si en lloc de posar uns dibuixos poso un àudio? A veure si quan anem amb cotxe, en lloc de posar-los la tablet, posem un àudio? O fins i tot els nadons que van a la llar d'infants amb el mòbil, posem un àudio? I a poc, jo crec que el món del podcast anirà entrant a les famílies amb aquesta detox, no? Una mica de pantalles. Sí, és veritat que els hem d'oferir una alternativa, no?, a aquesta addicció, que hi ha addicció en el bon sentit, en el sentit de que estan completament enganxats, no?, que és difícil que si tu no introdueixes altres coses i ho fas des de ben petit, que ells tinguin interès també per qüestions amb les que no interactues tant. Clar, no? I a part, sempre diem el mateix, som els adults els primers que ens hem de treure, no?, de fer la desintoxicació. I sí que és veritat que si a un infant li ofereixes un podcast, potser el primer dia, si està molt enganxat als estímuls visuals ràpids de les pel·lícules ràpides, perquè també hi ha pel·lícules meravelloses, lentes, amb un ritme molt calmat, però les pel·lícules més usuals, no? Si ells estan acostumats a aquests estímuls tan ràpids, potser a la que s'asseguin i escoltin una narració com la Dragoneta Papaixut, que és una narració calmada, lenta, tranquil·la, expressament, no? Doncs potser el primer dia no s'acabaran d'ubicar, però i si ho provem 2 o 3 dies? De totes maneres, hi ha adults que no s'atreveixen a oferir-ho per por de que no funcioni i es sorprenen quan funciona. També cal que sigui el moment. I també és veritat que nosaltres hem de ser els primers a dir provem-ho, i provem-ho en diversos moments, perquè som els primers que a vegades censurem, direm, ui, això no l'avorrirà, ja no ho provo. Exacte. No? I al final també és un entrenament. Sí, nosaltres quan vam començar-hi, allò que busques enquestes, a veure com funciona el món i tal, pensàvem que seria doncs una cosa per fer servir, jo m'imaginava, mentre els pares estan cuinant, doncs els fills estan asseguts allà que estan avorrits, doncs en lloc de mirar la tele, doncs que, clar, jo a casa no tinc tele. Llavors, no, soc un bon lloc per testejar-ho, no? Sí, ets un bon referent. Per testejar. I llavors, no, mentre els pares cuinen, doncs pot funcionar. Ho provava, a mi em funcionava, pensava, serà el lloc on anirà. Però després, allò que vas fent enquestes, veus que la gent ho fa servir al cotxe. I a mi m'agrada molt, perquè és un moment en què ho escolta tota la família junta. Hi ha famílies que ens diuen, necessitem que traiem més capítols, si us plau. No, més ràpid. I jo els dic, ho necessites tu o ho necessita el teu fill? I confessen, no, jo, perquè ja hem sentit el mateix moltes vegades. Me'l sé de memòria, gairebé puc fer del personatge, no? Sí, exacte. Avui a Lletra Lligada Famílies estem conversant amb la Marta Catalán, que és actriu, és narradora oral, ella ens ho comentava des de fa 20 anys, treballa en diferents projectes educatius, culturals, animació de la lectura, i ens explica ara com va néixer aquest Radiocontes, que és una aplicació, una plataforma de podcast de ficció narrativa per a infants de parla catalana, que és una altra qüestió que a nosaltres a Lletra Lligada també ens cridava molt l'atenció. I ara us heu decidit, Marta, per estrenar la versió de les aventures d'aquesta Dragoneta Papaixut per a infants sords signants. És a dir, és un videopodcast on hi ha una narradora que explica amb la llengua de signes catalana. Per què fer aquest pas? Primer, perquè per mi la llengua de signes catalana sempre ha sigut molt important, doncs vivim a Catalunya i podem, en Pedro em corregirà, però tinc la sensació doncs, que tenim diverses llengües, podem parlar de l'aranès, del català i de la llengua de signes catalana. I fa un temps em va interessar doncs, aprendre-la i em sembla com superinteressant i poder arribar al màxim d'infants que parlen doncs, el català amb les seves diferents llengües de comunicació que no sigui escrita. I llavors d'aquí va sortir. I a més, llavors vam veure que hi havia una subvenció de la Generalitat que ens ha donat el suport econòmic per tirar-ho endavant i vam contactar amb l'AIFARI, que fan una feina espectacular de promoció i de reivindicació i de posicionament de la llengua de signes catalana i de seguida els va semblar que estava bé el projecte i ens vam entendre amb aquesta idea de dir és que volem transmetre els contes amb la comunicació no escrita, no? Sigui oral o sigui signada, amb la comunicació no escrita i de la manera que faci volar la imaginació. En el nostre cas és amb una llengua parlada a poc i amb matisos
de vocabulari, i en el seu cas és una pantalla llisa en la que tot el pes recau doncs, amb la meravellosa persona que fa els signes i que explica el conte en llengua de signes. I aquí venia també el kit, que volíem que expliqués el conte en llengua de signes catalana, no que fos una traducció simultània. Perquè no és el mateix, és a dir, aquelles persones que no en tenim ni idea del que és la llengua de signes, el fet de que n'hi hagi català o en castellà, i entenc les diferències, és a dir, la enya, per exemple, no la fem igual, és a dir, els accents, aquestes qüestions. Però tant té a veure, és a dir, una persona catalana, és a dir, algú que sàpiga parlar català i que domini la llengua de signes, ha de saber parlar la llengua de signes en català? És diferent a la castellà? Jo aquí no hi entraré, això que t'ho expliqui el Pedro Millo. Donem la benvinguda també al Pedro Frigola, que és un d'aquests fundadors, un dels 3 fundadors de l'EIFARI, que és una entitat compromesa amb la inclusió i amb la normalització de la llengua de signes catalana. Ell és una persona sorda, per tant tenim la sort que també ens acompanyi la Mireia Isal, que és la que posarà veu als seus gestos perquè ens puguem entendre allò que diem, que els idiomes no siguin una barrera, no? Exacte. Que ens enriquim. Així que, Mireia, benvinguda també. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs la primera pregunta potser seria aquesta curiositat que teníem amb el Pedro, no?, de preguntar, és a dir, és diferent ser una persona catalana que domini la llengua de signes en català a que dominis la llengua de signes en castellà o no? És a dir, sent català ja podràs parlar d'una manera o d'una altra. Potser estic preguntant una barbaritat, No, mira, t'explico. Aquí, a Espanya, estan reconegudes 2 llengües de signes. La primera és la llengua de signes catalana i la llengua de signes espanyola, d'acord? No castellana, com diem amb el castellà. I aquí a Catalunya s'utilitza la llengua de signes catalana. No utilitzem la llengua de signes espanyola. Sí que s'utilitza la resta de l'Estat, l'espanyola, però aquí no. Però es podrien entendre 2 persones que sàpiguen llengua de signes, una en català i una en castellà. Entenc que us entendríeu excepte amb alguna varietat molt concreta. Bueno, es podrien entendre com 2 persones que parlen en català i en castellà, no? És a dir, les 2 llengües provenen de la mateixa família, no? I tot i tenir vocabulari diferent es podrien entendre. Sí que és veritat que si al final acabes estant exposat moltes vegades a la llengua de signes catalana, l'acabarà entenent aquesta persona, no? Per primera vegada seria difícil. És el mateix que si una persona de fora de Catalunya està exposat al català, el podria arribar a entendre. Sí, doncs clar, és el mateix. Estic pensant, ara me n'adono que he fet malament la pregunta, perquè clar, parteixo de la base de que les 2 persones s'entenguin català i castellà. En aquest cas, els signes són els mateixos? O quan aprens a parlar en català, la llengua de signes, tu no saps parlar castellà? O sigui, és diferent la llengua de signes, no va associada a la llengua oral. Jo puc oralitzar en castellà i, en canvi, està fent llengua de signes catalana. No va en relació amb la llengua oral. Podria estar oralitzant en català o en castellà i està fent llengua de signes catalana o llengua de signes espanyola. Però aquí, a Catalunya, fem servir la LSC, la llengua de signes catalana, i a Espanya es fa servir la LSE, la llengua de signes espanyola. Depèn de cadascú del coneixement que tingui d'una llengua o d'una altra per entendre's, clar. Per tant, entenc també la importància de que hi hagi aquest podcast que introdueix aquests contes amb la llengua de signes en català, no? És aquest doble valor que té, no? No només que hi hagi narracions en català que valoraríem els que som oients, sinó a més amb la llengua de signes catalana. Exacte, sí, jo crec que sí, per sensibilitzar també, perquè la comunitat sorda està una mica invisibilitzada, és una discapacitat invisible realment la sordesa, i amb el podcast en llengua de signes doncs visibilitzem que existeix aquesta llengua, i moltes persones que pensen que la llengua de signes és única, és universal, no? Doncs els fem adonar que no, que existeix la llengua de signes catalana, i introduïm moltes novetats dins la societat i sensibilitzem i visibilitzem la comunitat sorda també. Tots els nens i nenes sords parlen amb llengua de signes? La majoria. Jo crec que sí, que la majoria de nens sí. Alguns trien la modalitat oralista
i d'altres la modalitat signant. Hi ha com aquests dos grups dins de la comunitat sorda. Jo sóc una persona signant. Què vol dir la modalitat oralista? Vol dir que les persones sordes no trien no fer servir la llengua de signes, parlar com les persones oïdores. Algunes persones pot ser que tinguin restes auditives i que, per tant, prefereixin la modalitat oral i d'altres la modalitat signant visual. Cadascú pot triar la que vulgui. Per tant, és important també, veient la comunitat que hi ha d'infants que sí que aprenen aquest tipus de llenguatge, que hi hagi precisament continguts que siguin adequats per ells. Perquè també parlem moltes vegades en el programa de la inclusió. I al final la pregunta és què vol dir inclusió, no? I qui decideix què vol dir inclusió, no? De vegades, precisament, potser els oients són els que decidim sobre aquells que sou persones sordes, no? Sí, doncs sí, coincideixo. Moltes persones parlen de donar inclusió, no? Però qui fa aquesta inclusió realment? Si es fa sense comptar amb les persones sordes, de vegades aquesta inclusió no està ben feta, perquè s'ha de comptar amb la comunitat. Perquè si es dona la inclusió i després sorgeixen problemes i les persones sordes no estan contentes, encara que se'ns estigui oferint aquesta inclusió, pot no estar ben feta. Per tant, jo crec que s'ha de donar protagonisme a les persones sordes i incloure-les, fer inclusió treballant amb persones sordes, no només des de la comunitat oïdora donar aquesta inclusió a les persones sordes. Moltes vegades ho comparo. No m'agrada comparar, però penso que perquè s'entengui millor amb el tema dels homes dins la societat, no? Fer coses per les dones seria estrany, no? Que només els homes fessin coses per les dones, doncs és el mateix. Clar, al final veus és tenir aquesta visió, no, Marta, també? És a dir, al final has de conèixer per poder aportar també, clar, no? d'aquí ve doncs, que nosaltres realment, a l'hora de plantejar-nos-ho, teníem molt clar de dir és que necessitem aquells doncs, que ho viuen i que hi treballen des de la primera persona, no? Vam tindre el contacte d'una amiga, aquelles coses que passen, no? De la Laura, que els coneixia i a partir d'aquí va anar tot rodat. I després també d'aquí va vindre la manera d'entendre de com ha de ser aquest podcast. Primer va ser com, mira, Pedro, és que és una proposta una mica estranya. Et proposem fer un podcast, no? I ara, just abans d'entrar, miràvem què significa podcast, per saber, perquè podcast ens pensem... Però al final, podcast és material audiovisual en streaming. Sí. Per tant, àudio i visual. Per tant, també hi som, no?, la comunitat signant. Tenen aquesta parcel·la que encara no s'ha desenvolupat. També t'haig de dir que quan vaig tindre la idea vaig buscar per internet a veure audiopodcast en llengua de signos. I va haver-hi una troballa vas fer només. Vaig trobar-ne un programa adult d'història que vam fer com el mateix, però també va ser com, no estem bojos, no és una bestiesa, això que proposem, no? I després, buscant realment el significat del podcast, és això, és aquest consum de producte audiovisual en streaming. Per tant, si nosaltres estem desenvolupant tot el producte àudio, i encara està poc implementat a la comunitat oient, perquè encara no en sabem gaire, no?, de fer servir els podcasts, la comunitat de signant, de llengua de signes catalana, doncs també tindràs, jo crec, a poc, aquesta consciència de que pot anar consumint aquest material, que segurament ho estan fent amb YouTube, no? Seria com la seva via de... Pregunto, en Pedro. A veure què ens diu el Pedro. Sí, quan vaig conèixer a la Marta i ens vam reunir, vam parlar del podcast, era un repte, perquè ella em parlava de sense pantalles i clar, les persones sordes no hi sentim, i pensar en un suport que fos sense pantalla, que fos visual, dèiem com ho fem, i fer-ho el més senzill possible, el que ha explicat abans la Marta, amb un fons negre, no?, que es presentés a la narradora, que amb pocs estímuls visuals i intentar estimular la imaginació d'aquests nens. Per tant, això era un repte i teníem aquest mateix objectiu, però en formes diferents. La Marta amb l'àudio i nosaltres fer el mateix en pantalla, perquè ho havíem de fer en pantalla, perquè és visual, però fer-ho el més senzill possible i ho vam aconseguir. Sí, també dic que nosaltres els vam passar el guió amb la idea de, aquest és el guió pensat per àudio, perquè diguem que quan escric el guió i penso molt que és un producte per escoltar amb àudio, que no té res a veure
amb un conte que jo expliqui amb les sessions de conte. Tant el ritme, tant la llengua, tant el llenguatge, no? I és, val, ara feu el que vulgueu amb això per adaptar-ho a que sigui atractiu doncs amb la llengua de signes catalana. Sí, aprofitant aquest comentari que feia la Marta, aquí sí que és veritat que hem de fer-ho el més net possible i nosaltres, el que deia abans a la introducció de la Dragoneta, de netegeu-vos les orelles, les teniu ben netes, doncs nosaltres ho fèiem amb els ulls, per exemple. Netegeu-vos els ulls, o quan hi havia llums, doncs fer-ho amb vibració, no? Nosaltres doncs fer-ho amb les mans. Ho hem d'adaptar a que sigui tot visual, exacte, per la comunitat. La cosa més bonica que ha estat veure com transformen la Dragoneta, Papeixut, Espiadimonis i Emparrac, no, que són els 3 protagonistes, com els hi han posat nom signat, Sí. També veure com hi ha un moment en què hi ha una cançó que gràcies a aquesta cançó s'entren dintre de contes, perquè diguem que sempre passa que entren dintre d'un conte, un conte popular, on succeeixen una sèrie d'aventures. Hi ha una cançó, el Vida Babum, que deixa'm dir que les músiques són de l'Albert Nardi, que són precioses. Sí que ho hem dit i té molta importància la música. Sí, són creades per ell i entren amb aquesta cançó, però també va ser com, no volem que vosaltres digueu la cançó, lletra per lletra, paraula per paraula, imatge per imatge, sinó que creeu una imatge que signifiqui això. Entrem dintre de la història. I ho han aconseguit meravellosament. Per tant, no escoltem, o no escolten ells, diguem, que no hi ha una transcripció literal de la cançó de la Dragoneta, que sí que podem escoltar aquelles famílies o aquells infants que són oients. La Dragoneta, papatxut, papatxut. La Dragoneta, papatxut, papatxut. La Dragoneta, papatxut, papatxut. És una mostra de la importància que té la música al final també, quan no tenim el recurs a les imatges, i això ens passa a la ràdio, no? També el poder ens el dona els silencis, la música, aquests recursos sonors, en el cas dels oients, lògicament, no? I l'entonació que tu com a narradora poses també en els contes. M'agradaria saber, aprofitant que ja que tenim aquí el Pedro Frigola, i recordo les famílies que us heu incorporat, que parlem molt del Pedro, però escolteu una veu femenina, i és que el Pedro és una persona sorda que forma part d'aquesta entitat compromesa amb la inclusió, amb la normalització de la llengua de signes catalana. És un dels 3 fundadors de l'AIFARI, doncs que, esclar, amb ell no l'escolteu directament, però sí que interpreta els seus gestos la Mireia Issal, que ens està fent d'intèrpret. I llavors, aprofitant que tenim aquí el Pedro, m'agradaria saber com ho vivia ell quan era petit, no? Ara estem dient que calen aquests recursos, però imagino que quan ell era petit, i no sé si eres, Pedro, un nen sord, és a dir, que vas néixer sord, o va ser una qüestió que va anar arribant, diguem, quan ja eres més gran. Com vivies aquesta realitat a la que tu no tenies accés, sobretot al principi, no? Quan et barrejaves amb infants que sí que eren oients. Doncs bé, jo sóc sorda de naixement i la meva família també ho és. Per tant, som la 4a generació de persones sordes dins de la família, i dins la família no ens hem trobat amb gaires barreres. A la societat sí, fora de casa sí. Per tant, amb el que comentaven dels contes, sí que hi ha una entitat, la Federació de Persones Sordes de Catalunya, la FASOCA, que feia contes en vídeo, per tant, pels infants sords, però no era com el podcast. Era molt visual, amb molts dibuixos, amb molts estímuls, era una altra època també, i a la meva família, els meus pares directament, els contes ens els explicaven en llengua de signes. Per tant, jo estava exposat a la llengua de signes i tinc sort també perquè els meus pares són sords i saben llengua de signes. Aquí a Catalunya, bé, o al món també en general, els nens sords, que hi ha un 90% que neixen en famílies oïdores. Per tant, la majoria neixen amb pares oïdors que no saben llengua de signes, i els estímuls que reben en llengua de signes són molt pocs. Jo seria una excepció, com si diguéssim, i els meus pares m'ho explicaven tot en llengua de signes o ho veia en vídeo amb els de la federació. Quin consell podries donar llavors a alguna família que ens estigui escoltant i que potser ara ha rebut el diagnòstic del seu fill o la seva filla
que és sord o sorda i que, clar, es troba perduda. A banda de que pugui acudir, lògicament, imagino que es mouran per anar a alguna associació, què els hi podries dir com a infant, diguem, que vas viure una altra realitat, no? Que, com tu deies, era molt més estimulant? Jo el que recomano és que les famílies aprenguin llengua de signes. El primer que facin és aprendre llengua de signes, perquè el seu fill sord es pugui comunicar amb ells i que dins de casa signin, que no parlin i que després li donin un resum de la comunicació en llengua de signes, sinó que signin pares, germans, tothom, i que parlin de qualsevol tema utilitzant la llengua de signes i que, per tant, aquest nen o nena rebi els estímuls amb llengua de signes i pugui desenvolupar el llenguatge, perquè hi ha molts casos de privació lingüística, perquè algunes famílies pot ser que el pare sàpiga llengua de signes però la mare no, i llavors, clar, que tot resti, tota la responsabilitat en un progenitor i aquest nen rebi menys estímuls i sigui tot en llengua oral i poc en llengua de signes. Per tant, penso que el principal és que s'aprengui llengua de signes i que es tingui contacte en llengua de signes, clar. Estic pensant que això és superimportant, sobretot quan tens un adolescent a casa, que els conflictes i les baralles arribaran segur. Si a sobre no tens una comunicació fluida en aquest sentit, encara pot ser una barrera més. Clar, se sent molt aïllat aquest adolescent de la seva família. Com vas viure tu l'adolescència a l'hora de relacionar-te amb la resta del món? Bé, doncs no va ser fantàstic, em trobava amb moltes barreres, com us he dit abans. Sí que tenia la sort de tenir el recolzament de la meva família, era un pilar per mi, però a l'època de l'adolescència, clar, vaig patir molt perquè no entenia moltes coses de fora de casa i, per sort, la família em donava molta seguretat per enfrontar-me a les situacions del món, sí. Li agraeixo al Pedro Frigola que, a banda d'explicar-nos el que suposa per a aquesta comunitat signant el tenir un podcast, recursos, no? on puguin tenir directament l'accés als continguts, hagi també compartit la seva experiència. Això, d'alguna manera, com dirien en castellà, és una encerrona, però li agraeixo que ho hagi compartit, perquè nosaltres que volem aprendre molt i que tenim moltes famílies, segurament en situacions molt diverses, doncs està bé també conèixer en primera persona com es viu tot això. O sigui que també t'agraeixo que ho hagis compartit en primera persona. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I a la Mireia Isal, la nostra intèrpret de llengua de signes, també t'agraeixo, Mireia, que hagis estat amb nosaltres fent-nos de traductora i possibilitant aquesta comunicació que és tan important. Gràcies. I aprofito per preguntar-te, perquè si li pregunto al Pedro em dirà que no és tan difícil, però segur que hi ha alguna família que diu «I com aprenc jo ara llengua de signes? És com posar-me ara a aprendre anglès». Mireia, tu què ens diries? Jo prefereixo que contesti el Pedro. Passes la pilota. Jo el que sempre dic a tothom és que no és difícil. Tothom pensa que és molt difícil, però no és difícil. Amb voluntat i amb esforç es pot aconseguir. I la llengua de signes és visual. Per tant, tenim ulls, podem aprendre aquesta llengua i és fàcil. La veritat que la llengua de signes és molt rica, molt bonica i recomano a tothom que l'aprengui. La veritat és que és també molt atraient, Marta. Vull dir que visualment, no? També crida molt l'atenció. La gràcia de la llengua de signes, jo ja dic que jo vaig estudiar-la 2 anys i me n'he oblidat per falta de possibilitat de pràctica. Però sí que és veritat que quan pujava al tren mirava signants que signaven i els intentava entendre, però clar, evidentment ho perds tot. Però té 2 coses. D'una banda, que els parlants, diguem, ens dona la possibilitat de perdre la vergonya, perquè els que parlem estem tot el dia amb els braços així de tancats. Sí, és veritat. I llavors, a l'obrir-nos, a l'expressar-nos i al jugar amb la nostra expressió, ens obre un món de possibilitats. Per tant, en realitat, a més d'aprendre una llengua, aprenem a superar la vergonya d'expressar-nos obertament, com es fa, doncs, amb les mans. Doncs vinga, ja sabeu, famílies, fins i tot encara que no tingueu un infant sord, diguem a casa, al final és qüestió d'enriquir-se, no? Allò que diem, quants més llenguatges domines, més idiomes, molt millor, no? Perquè et dona una altra perspectiva també de les coses, i abans que parlàvem amb la Clàudia Treclen d'una altra mirada, d'oferir altres perspectives, doncs està molt bé, no?, poder-ho fer. Marta, per a aquelles persones que ens escoltin i diguin jo vull tenir accés tant al contingut que em dèiem per la comunitat sorda, la comunitat signant,
com per a aquelles famílies, no?, oients que vulguin tenir accés a aquests contes, només entrant a la plataforma de radiocontes.cat. Radiocontes.cat, És allà... de forma gratuïta, pots anar seleccionant el que vols escoltar. Sí, exacte. Si entren a radiocontes.cat s'ho poden descarregar com una app en el mòbil i llavors allà els tenim tots classificats per audiosèries, i si entres a la Dragoneta Papaxut hi ha els àudios i també hi ha els vídeos, i la gràcia de l'app és que estan tots els contes, totes les audiosèries classificades, però si algú diu, mira, no, és que jo escolto Spotify o escolto un altre difusor de podcast, ens trobaran en els principals difusors de podcast. Però llavors ens ven allò de que les famílies ens diuen que n'has tret un altre. I dic, sí, però clar, a veure, si no entreu a la nostra app, a vegades no sabeu que n'hem tret de nous. Doncs ja sabeu, família, és un recurs més per apuntar, per gaudir també en família a casa. Gràcies, Marta. Moltes gràcies per fer-nos d'altaveu. Gaudir dels petits detalls, gaudir de la vida, això és el que ens agradaria que poguéssiu fer totes les famílies de Lletra Lligada. Ens retrobem sempre que vulgueu a les vies de so avui amb l'Alejandro Pacho. Que tingueu una molt feliç setmana, famílies.